Si vas a la Toscana, gairebé al centre d'Itàlia, constates que la llengua i la cultura semblen molt a la nostra i hem pogut viure amb una independència completa. La península italiana no ha estat mai conquerida per una altra nació, no ha estat mai subjugada i es pot considerar que d'ençà de l'antiguitat han anat continuant naturalment a desenvolupar la llur cultura, política, llengua tranquil·lament i doncs han acumulat una riquesa cultural enorme, arquitectònica, gastronòmica, literària. És a dir, que Espanya, Castella, és extremament pobra al costat d'Itàlia i aquest avantatge no haver tingut guerres fa que han conservat l'arquitectura més antiga, arquitectura medieval, hi ha castells per tot, grans edificis, esglésies, campanars civils, i això fa que és un país molt visitat. Apenas el van participar a la Primera Guerra Mundial i a la Segona tampoc no gaire,